Qui matina dorm poc. La cara de Tom Cruise, tio. Mike Aiken, que caiguis. On te vas? Amb el breakdance, matiner. Aquests malalts m'han dit que hem arribat al puesto. Quin puesto? No ho sé, aquí al mar. Tot és pla, sí, aquí sabran. Qui són aquests tarats? Qui ets tu? Jo no sé qui sóc, tio. Estic malalt. Malalt, com te dius? Miliu, no ho sents? Sí, saps pescar o no? Ho intento, Està bé. ho intento. Avui què farem? No ho sé què farem. Depèn de la d'arriba abajo, com vagi, tio. Que guapo, tio. La idea és pescar calamars. Això és molt, no? Sí, igual acabem a Menorca menjant uns lloritos, Ah, guata, tio. Però bueno. Quin pal.